Benvinguts i benvingudes a l'auditori de la UPC. En breus moments començarà l'acte. Us preguem que desconnecteu o silencieu els vostres mòbils i estigueu atents a les següents consignes en cas d'emergència. Sereu informats d'una emergència per mitjà del sistema de megafonia. També podeu rebre un avís per mitjà de l'alarma d'incendi de l'edifici o per part del personal de la UPC. En cas d'evacuació, dirigiu-vos a la sortida més propera. Seguiu el recorregut d'evacuació que trobareu senyalitzat. Aneu al punt de reunió, que es troba a la plaça Eusebi Güell. Fixeu-vos-hi, hi ha 4 sortides d'emergència des de la platea i l'escenari. Fixeu-vos-hi, hi ha 2 sortides d'evacuació des de l'amfiteatre que condueixen a 3 possibles recorreguts d'evacuació. Les persones amb mobilitat reduïda se situaran a la zona esquerra de la platea, des d'on hi ha un recorregut d'evacuació accessible. En cas que algú es trobi malament, aviseu al punt d'atenció sanitària. Per a qualsevol incidència, aviseu la cabina de control. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bona tarda a tothom. Sigueu benvingudes i benvinguts a l'acte de graduació de la Facultat de Matemàtiques i Estadística de la Universitat Politècnica de Catalunya. M'acompanyen en aquesta mesa la vicerectora de Responsabilitat Social i Igualtat de la UPC, doctora Josefina Antoni Joan, que assisteix a l'acte en representació del magnífic rector, doctor Daniel Crespo. M'acompanyen també les professores doctora Marta Pérez i doctora Anna Demier, que són les padrines de les promocions del grau en Estadística i del grau en Matemàtiques, respectivament. Avui ens reunim totes les persones que formem part de la comunitat FME per expressar públicament el nostre reconeixement a les estudiants i als estudiants que van acabar els seus estudis de grau, de màster o de doctorat durant el curs 2022-2023. És un reconeixement molt merescut, guanyat amb molt d'esforç, molt talent i molta il·lusió. Enhorabona. Per expressar-vos aquest reconeixement, avui contem amb uns convidats molt especials i que, sens dubte, han contribuït molt al vostre èxit. Les vostres famílies. Mares, pares, germanes, germans, avis, àvies. Ens fa molta il·lusió que ens acompanyeu en aquest acte i poder agrair-vos personalment tot el que heu fet pels nostres estudiants. El reconeixement és també per a tots vosaltres. Avui hem d'agrair també, i molt, la tasca de totes les professores i professors que amb el seu mestratge, els seus coneixements i el seu esforç generós han guiat l'aprenentatge dels estudiants. Graduades, graduats, en el temps que heu estat a la FME heu après moltes matemàtiques i molta estadística. Però de la FME us emporteu molt més que pissarres plenes de teoremes i d'equacions. Us emporteu amistats, vivències i valors que us han format com a persones i que us acompanyaran tota la vostra vida. Recolliu l'herència de tots els professors i estudiants que us han precedit a la FME al llarg dels seus 30 anys de vida. Feu-vos dignes d'aquesta herència i amb ella contribuïu a una societat millor i més justa on les matemàtiques juguin el paper que mereixen. I com diu el nostre himne, semper sin in flore, resplendiu sempre, sabent que la FME està molt orgullosa de totes vosaltres. Graduades, graduats, moltes felicitats.
L'acte d'avui tindrà algunes novetats respecte a les graduacions d'altres cursos i la primera d'aquestes novetats és la presentació del nou regal institucional de la FME, el compàs auri de la FME. Es tracta d'una peça de fusta elaborada a mà pels amics del Museu de les Matemàtiques de Catalunya, amb el qual podreu detectar la presència de la proporció àurea en molts dels objectes i éssers vius que ens envolten. Aquest serà, a partir d'ara, el regal institucional de la FME i, en particular, serà el regal que rebran totes les homenatjades i homenatjats durant l'acte d'avui. La segona novetat, i molt més important, avui inaugurem un nou premi que hem instaurat a la FME. El Premi Carme Torres Aili Labs a la noia amb millor expedient acadèmic dels 2 primers cursos, tant del grau en matemàtiques com del grau en estadística. Aquest premi porta el nom de l'empresa Aili Labs, que el patrocina, i de la investigadora Carme Torres, matemàtica, experta en robòtica, escriptora i gran referent per a molts de nosaltres. Abans de lliurar el premi, la professora Maria Alberic ens farà una breu presentació de la doctora Torres. És un honor per a mi presentar la Carme Torres Genís. Començo detallant el principi de la seva carrera, perquè és la part més propera a totes vosaltres, ja que esteu finalitzant estudis. La Carme és llicenciada en Matemàtiques per la Universitat de Barcelona i ho va compaginar amb la carrera de Filosofia. I aquí ho deixo per un moment. Després va anar als Estats Units amb una beca Fulbright i va fer el màster en Ciència de la Computació en la Universitat de Massachusetts, Amherst, i més tard va fer el doctorat en Informàtica per la UPC amb una tesi doctoral sobre xarxes neuronals. És a dir, que ja el 1984 s'investigava sobre xarxes neuronals. Actualment la Carme és professora d'investigació al Consejo Superior de Investigaciones Científiques i treballa a l'Institut de Robòtica i Informàtica Industrial, que, com sabeu, és un centre veí nostre, és al mateix edifici de l'FME. Ella dirigeix un laboratori de robòtica assistencial de més de 50 persones i està i ha estat sempre compromesa amb la UPC, sempre vinculada amb la UPC i fent xarxa amb la UPC, és a dir, compartint recursos, projectes, com la seva ERC Advanced Grant, compromesa amb l'FME i amb el CEFIS. Ella ha estat directora de molts TFGs i encara ho és ara. I tindríem un munt de xifres per quantificar la seva excel·lència, que no entraré, sinó que ho diré vagament. Té innombrables articles d'investigació, ha estat líder d'innombrables projectes d'investigació, ha rebut innombrables premis, dels quals només n'esmentaré 2, el Premi Nacional de Recerca de la Generalitat de Catalunya i el Premi Nacional d'Investigació Julio Rey Pastor en Matemàtiques i TIC, tots 2 pel 2020. I res, que fa 23 anys que treballo amb ella, que l'any 2000 ella buscava un perfil matemàtic disposat a col·laborar en temes de robòtica i jo tot just aterrava a la UPC amb un contracte a Ramon i Cajal i així ens vam conèixer. I estic molt contenta que aquest nou premi de la FME rebi el seu nom. La Carme per mi sempre ha estat un referent i és una alegria poder compartir ara també amb tots vosaltres perquè també es converteixi en un referent vostre. Per tant, ara us comparteixo les 3 coses que més admiro d'ella. La primera és la part personal, que és una dona investigadora, és pionera, és líder. Penseu que en la meva època, quan vaig acabar el doctorat,
no és ben bé la seva àrea, geometria i topologia, només hi havia 2 catedràtiques a tot Espanya en el camp. En el seu camp robòtica per l'estil, us ho podeu imaginar. Té un camp de visió molt ampli i s'atreveix a explorar idees noves sense tenir por que condueixin a un camí sense sortida. Ella sempre diu, i me'n recordaré sempre, que descobrir que alguna cosa no serveix també és un avenç en el coneixement. La segona cosa que admiro és el seu estil. És bona consellera, valora el treball dels altres, valora l'equip d'investigació i és capaç de dirigir un equip multidisciplinar perquè comprèn profundament tots els punts de vista i valora els punts forts de cada manera d'atacar un mateix problema. I per últim, admiro la seva dimensió artística humanística que la comprometen amb la societat. Està convençuda que la ciència-ficció pot ajudar a promoure l'ètica en la robòtica i la intel·ligència artificial. I per això escriu. I escriu novel·les de ciència-ficció. La seva segona novel·la, La mutació sentimental, que ha tingut premis Pedrolo i Ectinou, s'ha traduït a l'anglès i al xinès i s'usa en diverses universitats i a secundària juntament amb materials sobre ètica i robòtica, ètica aplicada a la robòtica i a la intel·ligència artificial. I res més, estic molt contenta i un aplaudiment per la Carme. Procedirem ja al lliurament del premi. Prego a la mateixa doctora Torres i al senyor Pau Ferrer, en nom de l'empresa Daily Labs, que pugin a l'escenari per fer el lliurament. El primer premi Carme Torres Daily Labs a la millor estudiant dels 2 primers cursos del grau en matemàtiques és la Laura Navarrete Muro. La guanyadora del Premi Carme Torres Daily Labs al millor expedient dels 2 primers cursos del grau en estadística és la Yingong Shenge. Doctora Torres ens endreçarà unes paraules. Hola, bona tarda. Com comprendreu, estic molt emocionada. Vosaltres també ho estareu, però jo també, perquè agraeixo molt a l'equip de Ganal i en particular en el degà, Jordi Guàrdia, que hàgiu pensat en mi per donar nom a aquest premi. I agraeixo a la Maria Alberic aquestes paraules tan boniques que ha dedicat a la meva persona i que em quedaran com un record de per vida. Em sento molt, molt honorada, i més per l'originalitat que el premi es doni a meitat del grau, que trobo un gran encert, perquè al meu parer els 2 primers anys del grau són els més decisius. Passar de l'escola o de l'institut a la universitat
és entrar en un nou món i cal un període d'adaptació. Si a més et trobes que a classe estàs en minoria, com a vegades passa a les noies, doncs comences a pensar que aquell no és el teu lloc, que potser t'has equivocat. I en comptes de focalitzar-te en l'estudi, dones voltes que potser podries abandonar. Per això felicito efusivament la FME i AILI Labs per l'encert d'instituir aquest premi. Segur que la Laura i la Ying-Jong estan contentíssimes i agraïdes de rebre'l, com també ho estic jo que dugui el meu nom. I crec que puc parlar en nom de totes tres per dir que acceptem el repte de servir de model d'esforç i de perseverança per als estudiants i especialment les estudiants que comencen i que acceptem aquesta gran responsabilitat amb molta il·lusió. De fet, la majoria dels aquí presents heu passat per aquesta fase de superar la meitat del grau i precisament som aquí celebrant la vostra graduació, així que també podeu ajudar a atraure potencials estudiants per al grau i donar un cop de mà a les que comencen. Som-hi, doncs. Restem a la vostra disposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Torres. Ara ja passem al reconeixement a les graduades i als graduats del curs passat. Aquí veieu les dades globals de la promoció. No cal que les llegim detalladament, les teniu tots. Avui acomiadem especialment a les persones de la 11a promoció del grau de Matemàtiques i la 11a promoció del grau en Estadística també, i també els de la 13a promoció del màster MAME i de la 10a del màster MENE. Ara passo la paraula a la doctora Marta Pérez, que és la padrina de la 11a promoció del grau en Estadística i que s'adreçarà a les graduades i als graduats. Bueno, moltes gràcies d'estar aquí tots. Bona tarda a tothom. Vull començar agraint al degà i a l'equip de Ganal actual que hagi pensat en mi per apadrinar aquesta promoció d'Estadística. La veritat és que pensant una mica les paraules que us diria, he tirat una mica enrere i estic involucrada amb els estudis d'Estadística des de la seva creació l'any 90-91 en el si de la Facultat d'Informàtica. Llavors encara no s'havia creat la Facultat de Matemàtiques i va començar la diplomatura d'Estadística i jo ja m'hi vaig involucrar donant classes. L'any següent, el 91-92, es va crear la Facultat de Matemàtiques, el grau de Matemàtiques i la diplomatura va passar a ser un grau d'Estadística també i va ser acollit sota el paraigua de la Facultat de Matemàtiques. D'això fa molts anys i sempre no m'he desvinculat mai de donar classes en aquests dos estudis, a vegades amb uns, a vegades en el màster. En el grau de Matemàtiques també he donat classes d'Estadística i, per tant, em sento la facultat i els estudiants que avui acaben molt propers. A part de tota la docència que he fet al llarg d'aquesta pila d'anys amb els estudis d'Estadística, també vaig ser coordinadora del màster d'Estadística durant 4 anys, del 2019 al 2022, i directora de l'escola d'estiu Messio UPCV, que és una escola d'estiu d'Estadística, durant 5 anys. Llavors, aquestes dues facetes de gestió que vaig desenvolupar en la Facultat de Matemàtiques em va permetre contactar d'una forma molt més propera i molt més personal amb els estudiants al llarg d'aquests anys i també amb el personal d'administració serveis, el personal de serveis informàtics de la facultat i, per tant, va ser una altra faceta que considero molt interessant perquè a nivell personal em va portar coses que com a professora no arribes a copsar-les. Per tant, me'n sento molt orgullosa que el degà hagi pensat en mi i d'estar apadrinant aquesta promoció. Bé, dit això, els veritables protagonistes sou vosaltres. Us vull felicitar de veritat perquè a darrere d'una titulació com la que esteu obtenint, tant sigui de grau com de màster, els graus són més llargs, els màsters són més curts, però
En qualsevol cas, aquí hi ha molt d'esforç, molta disciplina, molta constància que només sabeu vosaltres i a vegades les vostres famílies que us han donat suport. Llavors, a vegades ens sentim o us sentireu que tu, Rai, que ets llest o que ets llesta, que ets intel·ligent. Vale, molt bé. Un pot ser intel·ligent, més, menys intel·ligent, més, menys llest, però si no hi ha disciplina i esforç i constància, no estaríeu avui aquí. Per tant, felicitats perquè heu demostrat que teniu tota una sèrie de qualitats que són no només útils de cara a obtindre una titulació universitària, sinó que us seran útils al llarg de la vida. Dit això, voldria fer un esment a 3 conceptes que considero importants jo per la vida i que penso que moltes vegades els vas descobrint a trompicons i a vegades, mai és massa tard, però a vegades t'hauria agradat descobrir-los abans. Llavors els esmentaré així lleugerament perquè vosaltres que sou joves, si us queden in mente i fan alguna mena de feina, benvinguts siguin. El primer és l'agraïment. Quan parlava el degà, he pensat, hi ha una part del meu discurs que ens solapem. Doncs si ens solapem deu ser perquè l'agraïment és un tema molt important a la vida de les persones. Llavors hi ha una frase de Tagore que diu «Agraeix la llum de l'espelma, però no t'oblidis del canelobre que pacientment la sosté». Llavors, a vosaltres, durant aquests anys que heu estat estudiant aquí, us ha sostingut les famílies, les parelles, els amics, algun profe, potser els companys de la carrera. Llavors, és un premi bàsicament vostre, però no cal oblidar tota aquesta gent que ha fet un paper molt important que si no, no us hauria permès ser avui aquí. El segon concepte és el de no tenir por, que n'ha parlat una mica la Carme. No tenir por, això és molt important. La por és necessària perquè tenim perills a la vida i per tant els hem d'evitar i ens avisa. Però a vegades aquestes formes de pensar que som tan científics i tan metòdics i que volem estudiar davant d'una decisió que hem de prendre a la vida, volem estudiar totes les possibles situacions que es poden donar i tenir un pla B perquè si això falla, perquè tenim una mica la mentalitat aquesta d'anar al gra i arribar fins al final, ens pot jugar a vegades en contra perquè aquest excés d'anàlisi ens pot fer tenir por de prendre decisions a la vida. Llavors, com deia la Carme en el seu discurs, molt bé, escoltem, analitzem, tinguem clar què pot passar, què pot anar malament, però en realitat les coses mai acaben anant malament. Són experiències, són aprenentatges i per tant quan tingueu il·lusió de fer un canvi, doncs sense por i canvi endavant, encara que faci 10 anys que hàgiu acabat la carrera, o 5, o 15, o 20. La tercera cosa, i amb això acabaré, el tercer concepte, és una cosa que jo vaig aprendre quan tenia 29 anys d'un veí meu i va ser una frase que em va deixar molt esturada i us ho explico amb una anècdota. El concepte seria no deixeu mai d'aprendre. La tercera cosa seria no deixeu mai d'aprendre. Llavors jo, amb 29 anys, quan em vaig casar, vaig anar a viure al barri gòtic de Barcelona i teníem un veí que era un gravador i feia gravats per donar premis institucionals a la Generalitat i a l'Ajuntament. Era un gravador excel·lent. I aquest senyor ja tenia 80 anys llavors i venia a casa nostra a fer petar la xerrada i a parlar de la vida. I un dia ens va dir que ell els caps de setmana agafava els cavallets, era molt artista, agafava els cavallets, agafava les teles i agafava el tren a plaça Catalunya i se n'anava o a Osona o a la Garrotxa, plantava el cavallet allà i es passava el dia pintant un quadre i al vespre tornava cap a casa. Era un senyor molt gran i ell amb els seus cavallets era formidable. Bé, amb aquestes que un dia ens va dir m'agradaria molt regalar-los un quadre, vinguin a casa i els ensenyaré els quadres que tinc i en trien un. Anem cap allà. I ell ens anava ensenyant, aquest el vaig fer fa 2 anys, aquest és de l'any passat, aquest és de fa mig any, miri, aquest és de l'estiu i aquest és de la setmana passada. I llavors se'ns queda mirant i ens diu, no creuen que milloro?
I jo vaig pensar, però què diu aquest senyor? Jo tenia 29 anys. Què diu aquest senyor? Si ja ho ha fet tot, si té 80 anys, per què ha de millorar si ja ho ha fet tot? Em va fer reflexionar tant aquesta frase que us la transmeto avui perquè ara soc una fèrrima convençuda que hem d'intentar millorar i aprendre i ser cada vegada millors. Ja per acabar, us desitjo de tot cor el millor pel futur que esteu començant i us desitjo que sigueu molt feliços, intenteu ser feliços, ser honestos en la vostra vida personal, en la vostra vida professional, que així fareu que aquest món sigui un món millor. Moltes gràcies. Termesio, que pugin a l'escenari per dirigir el lliurament dels diplomes. Bona tarda. Primer us explicaré, us faré 5 cèntims de com funcionarà, tot i que veig que ja s'estan organitzant. Jo cridaré els titulats del grau en estadística, que pujaran per ordre alfabètic per l'escala de la dreta. Passareu per aquí, agafareu els diplomes, us faran una foto al centre de l'escenari i després baixareu per aquesta escala, d'acord? Cridaré per ordre alfabètic, l'última persona que cridaré serà la primera de la promoció. Doncs sense més, comencem. Clàudia Agüero Villanueva. Marina Arévalo San Juan. Felicitats. Marina Barber Andreu. Yaiza Bravo de Dios. Inés Convalia Pujol. Mariona Cortel Ortín. Claudia Cuenca Ontiveros. Mireia Estopañán Moreno. Recolliran al seu lloc la Mariona Cortel. Corre, corre. No cal. Mariona García Díaz Portales. Pol García Sató.
Joana Gomà Roca. Carla Iranzo Aixalà. Raquel Jiménez Iranzo. Aleix Larraga Noguera. Víctor López López. Patricia López Ozcoz. Ferran Majadas Gutiérrez. Marta Moragas Mateo. Ana Navarro Catarineu. Víctor Ubiols de Cara. Martí Oliver i Artacho. Da María Alicia Paredes García. Sara Pascasi Ruiz. Max Planas Batllori. Joan Porcar Armengol. Felicitats. Gràcies. Lucas Rincón Murillo. Oriol Salgado López. Felicitats. Arnau Sánchez Alaix. Marina Serra Dalmau. Gemma Vendrell Tarrés.
Joan Virgili López. Molt bé, i ara cridarem el millor expedient de la promoció, que a més serà Premi Eili Labs. Per donar el premi tornarem a cridar el senyor Pau Ferrer de l'empresa Eili Labs i el degà també farà entrega d'aquest premi. El millor expedient acadèmic de la promoció és per la Giselle Agué Martínez. Recolliran el seu nom el Mario Agué, que és el seu avi. ¿Quién es este y quién es este? No tengo nombre. Moltíssimes felicitats a les graduades i als graduats. Donem pas als estudiants del Messio i al final passarem al discurs de la Giselle. Buenas tardes, felicidades a los titulados. Vamos a por los del Máster en Estadística e Investigación Operativa de esta promoción. Comenzamos con Begoña Álvarez Tena. Michelle Marie Arias Reigosa. Camille Biliki. Nuria Bosch Pico. Antoni Bosch Pons. Víctor Cristino Marcos. Jana Ferran Oliva. Andrei Cosmin Iordache. Pablo Vicioso Escorza. Ara donarem el premi Entity Data al millor TFM de la modalitat de Data Science, així que crido al senyor Albert Mayol d'Entity Data que puja a l'escenari i a l'estudianta ja titulada, la Elisa Albinyana Climent.
Està al revés. Per finalitzar amb el Messio, ara donarem el Premi Accenture al millor expedient del Messio i demano a la representant d'Accenture, la senyora Bianca Van der Veen, que pugi a l'escenari, sisplau. I a l'estudiant Oriol Gairín Armengol. Per últim, us deixarem amb unes paraules de la Giselle, que és la primera de la promoció del grau en estadística, que ens adreçarà el seu discurs en modalitat online. Gràcies. Benvolguts degà, cap d'estudis, professors, alumnes, amics i família. Gràcies per venir i per donar-me l'oportunitat d'adreçar-vos al discurs de graduació. Quan escolteu aquesta gravació estaré, com alguns de vosaltres ja sabeu, fent un examen del màster d'actuarials a Canadà. Per això no estic aquí presencialment amb vosaltres com m'agradaria. Em fa molta il·lusió dedicar-vos a aquest discurs i recordar que tots vam embarcar junts en el trajecte d'aprenentatge de l'estadística. Plegats hem superat moltes turbulències que ens han permès créixer, tant emocionalment com acadèmicament. Hem compartit reptes i també moments feliços que ens han unit per sempre. Tots nosaltres estimem molt la Facultat de Matemàtiques i Estadística, un edifici familiar i acollidor on hem conviscut durant els anys aquests estudis. Jo, de fet, segueixo portant les carpetes amb els logos de la UPC i la UB perquè estic molt orgullosa i agraïda de formar part d'aquesta família. Aquest grau ha estat una experiència enriquidora, però també exigent. Molts de nosaltres comptàvem els anys, els mesos, els dies per completar el grau, però ara em sap molt greu que hagi arribat aquest moment. Deixaré de trobar-me habitualment amb els meus companys i amics, també amb els professors excel·lents de la UPC i la UB, que ens han orientat, que ens han acompanyat en el trajecte d'aprenentatge i ens han ensenyat amb il·lusió i dedicació tots els coneixements que hem adquirit al grau. Tot i que sempre tindrem aquesta etapa present, hem de continuar el nostre trajecte i iniciar una nova etapa, ja sigui ampliant els estudis amb un postgrau, entrant al món laboral, viatjant o fent un voluntariat. Sigui quin sigui aquest trajecte, desitjo que us ompli amb coneixements vitals i professionals i, sobretot, amb molta felicitat. Moltes gràcies a tots els companys i professors que heu contribuït a fer l'experiència a la Facultat de Matemàtiques i Estadística enriquidora, inoblidable i màgica. Enhorabona a tots. Estem arribant a la meitat de l'acte i és un bon moment per gaudir d'una mica de música. Avui contem amb la participació del nostre estimat cor Olari, que actuarà dirigit pel Gerard Antolín i acompanyat al piano pel Marçal Font. Moltes gràcies, cor Olari. Ara actuaran
Moltes gràcies, Corolari. Ara ja passarem al reconeixement als graduats en matemàtiques. Començarem amb el discurs de la padrina de la promoció, la doctora Anna Demier. Graduades, graduats, enhorabona. Bona tarda a tothom, vicerectora, degà, membres de l'equip de Ganal, professorat, companyes del PAS, famílies, amics, estudiants, tots. Bé, com deia la professora Marta Pérez, sempre és un honor per als professors quan se'ns demana de padrinar una promoció. I per mi, especialment, ser la padrina d'aquesta promoció de matemàtiques del 2023 té un significat molt i molt especial, perquè molts dels que esteu aquí avui sou els que vau començar el grau més o menys a la vegada que jo vaig començar a fer de cap d'estudis, una mica abans, una mica després. I sou els únics que vaig poder seguir com de principi fins al final. I, ostres, la veritat és que quan estàveu al primer, si em permeteu el comentari, se'ls veia com a vegades una mica desconcertats, sense saber ben bé on estàveu. I la veritat és que és un goig veure com heu anat aprenent, com us heu fet grans, per dir-ho així, i us heu convertit en graduats i graduades fantàstiques. I fins i tot us diria que fins i tot si creieu que vau passar desapercebuts perquè éreu dels que mai no escrivíeu cap mail ni fèieu cap instància, jo us asseguro que a l'FME ningú no passa desapercebut. En resum, que em fa molta il·lusió ser avui aquí i poder-vos felicitar en persona. La cerimònia de graduació és un moment com per recordar i celebrar el que s'ha aconseguit, per compartir els èxits amb la família, amb els amics i per parar-se un moment a pensar o a reflexionar abans de seguir cap endavant. És una mica de passat, una mica de present i una mica de futur. I el meu rol aquí em sembla que és només acompanyar-vos una mica en aquesta travessa temporal, que la hipòtesi deu ser que els padrins, com que això ho hem fet ja, o les padrines en aquest cas, hem fet aquest viatge fa temps i devem tenir alguna cosa significativa a compartir. Aleshores, com a bones matemàtiques, anem a començar pel cas fàcil, que és el que ja està fet, que és el passat. Que estigui fet no vol dir que fos fàcil, però ja està fet. Han estat uns anys, o si sou del màster, un any, plens de reptes, plens de descobertes increïbles, de moltíssimes hores d'estudi, també plens d'anècdotes, plens de festes, tot i que segur que no tantes com hauríeu volgut, de companyonia, d'èxits compartits, i també heu de parar un moment i recordar tots els moments difícils que hi va haver i com els vau superar. I vosaltres, que a més crec que sou dels que vau passar més temps del grau o bé confinats o bé fent classes online, doncs realment el repte era doble i podeu estar realment orgullosos del que heu acomplert. Respecte al present no sembla massa difícil tampoc, almenys des de la vostra perspectiva, perquè avui és un dia per gaudir, per retrobar-se amb els amics, amb els companys, per fer festa, per passar-s'ho bé, i això jo sé que ho sabeu fer molt bé. Però des de la meva perspectiva la cosa es complica una mica, perquè a més de tot això, que també ho sé fer,
em tocava fer un discurs, i un discurs no és una cosa que es pugui improvisar, o almenys jo no en sé. Aleshores, el ChatGPT va aparèixer, vaig buscar, al novembre de 2022, així que segurament aquesta és la primera graduació de l'FME on està més o menys disponible. I els que em coneixeu sabeu que jo soc del tipus tecnològicament auster, però igualment vaig dir, va, vaig a provar. I jo em vaig al GPT i poso educadament: podries escriure un discurs per a la graduació de la promoció 2023 de matemàtiques? I dit i fet, van començar a aparèixer línies i línies per la pantalla. Us llegeixo un trosset molt petit que deia, a part del bona tarda, etc. Deia: mireu a la vostra volta i veureu els amics i companys de classe que han compartit amb vosaltres aquests últims anys de desafiaments i triomfs. Cada problema resolt, cada teorema demostrat i cada concepte dominat han estat passos en el vostre viatge acadèmic i avui recollim els fruits d'aquest esforç. O sigui, no està mal, no està gens mal. Ho fer en 3 segons. I en cas de necessitat m'hauria servit per sortir del pas. Naturalment hi havia alguns errors de sintaxi, estava ple de tòpics i li faltava el toc personal, i suposo que si volguessin des del deganat que el discurs fos el del ChatGPT, doncs s'haurien posat un robot de padrina, però m'han posat a mi, per tant intentarem donar un toc una mica més personal. Seguint una mica amb aquesta iniciativa de la graduació enguany que deia explica'ns la teva història FME en una frase, he pensat que us explicaré una mica la meva. Però no he fet un vídeo, ni em temo que durarà més de 10 segons, però sí que té una frase. I per mi l'FME, la Facultat de Matemàtiques i Estadística, és el lloc on més coses he après. Igual que vosaltres, el primer que he après, el primer que vaig aprendre i que segueixo aprenent, són moltes matemàtiques. I el segon que he après és que hi ha moltes matemàtiques, que hi ha moltes maneres de veure-les i que cadascú ha de trobar la seva. També he après que m'agrada parlar de matemàtiques, però que no és fàcil, però que afortunadament quan més es parla de matemàtiques més fàcilment se'n parla. I és que segur que sabeu que no s'acaba d'entendre res fins que no ho has hagut d'explicar a algú altre. Aleshores, en la vostra vida professional estic segura que haureu de transmetre matemàtiques a persones que per edat o per formació parlen llenguatges completament diferents. Vosaltres us heu passat anys barallant-vos amb conceptes nous cada dia i teniu la mà trencada en veure's del dret i del revés i explicar-los de 10 maneres diferents. Així que estic segura que si insistiu acabareu trobant un llenguatge comú. Perquè jo penso que quantes més matemàtiques hi hagi pel món, millor. Però a part de matemàtiques a la facultat hi he après moltes altres coses. He après que els projectes i les institucions que funcionen bé, com l'FME, ho fan perquè hi ha moltes persones amb fortaleses diferents cadascuna que cada dia remen en la mateixa direcció. I avui en dia jo crec que és realment molt difícil aconseguir res sense formar part d'un bon equip. He après que de tant en tant apareixen marrons, que són una mica difícils de gestionar, i que quan apareixen un el que voldria és amagar-se sota una pedra, però quan li trobeu el sentit a la feina que feu, doncs és més fàcil sortir de sota la pedra i intentar afrontar els marrons. I per mi moltes vegades el sentit de tot plegat éreu vosaltres. Malauradament també he après que hi ha persones a qui la salut fa molt males passades i que a vegades l'únic que podem fer és acompanyar-les. I per tant, cuideu-vos molt i cuideu molt de tots els que us envolten. I ara arribem a la part més difícil, que és el futur. I aquesta és difícil perquè l'heu de fer vosaltres si no està feta. I com a professors no us podem ajudar massa. Crec que hem fet el possible per oferir-vos la millor de les formacions i crec sincerament que totes i tots sereu magnífics professionals en l'ocupació que escolliu. Si ja la teniu clara, doncs fantàstic. I si no, teniu molt de temps per provar. No us tanqueu portes, remeneu, proveu fins que trobeu el vostre lloc. I igual com, de fet, ja ha dit la professora Marta Pérez, potser el vostre lloc avui és aquí i demà és allà, qui sap. És possible que molts treballeu en el sector tecnològic, d'altres estareu en docència, d'altres potser seguireu estudiant un temps més, potser matemàtiques, potser voleu explorar un altre camp, o potser, com és quasi ja tradició o precedents a la facultat, alguns us dedicareu a les arts escèniques o a la música, o potser una mica de tot plegat, o a la màgia. Tot el que us puc aconsellar és el que jo he après durant aquests temps. Parleu molt, col·laboreu molt, acompanyeu molt.
i compartiu sempre les matemàtiques que porteu amb vosaltres. Els que esteu en empreses us diria que teniu el poder d'entendre els algoritmes, com el ChatGPT, i tota la tecnologia que hi ha darrere les innovacions aquestes que apareixen dia sí, dia també. I que sou vosaltres que podeu fer, ja que enteneu la tecnologia, que aquesta tecnologia tingui menys biaixos, que ens acosti una mica més a la igualtat i que sigui una mica més amable amb el planeta. Els que us dedicareu a la docència, teniu el poder de fer créixer el pensament matemàtic en les noves generacions, que és una necessitat més que urgent per a la nostra societat. I els que fareu recerca teniu el poder de crear les matemàtiques que resoldran els reptes que potser encara no tenim. Jo crec que tots sortiu de l'FME amb un gran poder i, si em permeteu que manllevi una frase una mica tòpica, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Sí, acabaré de la mateixa manera que ha acabat la Marta, entre altres coses perquè ens hem posat d'acord per acabar igual. Sigueu feliços i sigueu honestos, tant en la vostra vida personal com professional, perquè és l'única manera de fer aquest món una mica millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Demier. Vull aclarir que el meu discurs del principi no l'ha fet el ChatGPT. Bé, ara ja passem al lliurament de diplomes. Prego al doctor Jesús Fernández, cap d'estudis del grau en matemàtiques, i el doctor Jordi Saludes, coordinador del màster MAME, que es pugin a l'escenari per dirigir el lliurament dels diplomes. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies, Anna, pel discurs. I el funcionament serà el mateix que amb els graduats d'Estadística. Us anirem cridant per ordre alfabètic. Vagi per davant la meva més sincera enhorabona a totes i a tots. Ivet Acosta Babores. Marisabel Alcántara Moreno. Ana Arduengo García. Laura Arribas Besora. Àlex Batlle Casellas. Andreu Boix Torres. Antoni Buron i Palau. Jordi Claramunt Serra. Pau Colomer Xaus. Aida Conill Carreras. Max Conill García.
Eduard de Vidal i Flores. Aidan de Aves Palacios. Ferran Delgà Fernández. Pau Fabregat Fabregat. Anna Felip i Badia. Josep Fontana Magnali. Alejandro Basilio Galván Pérez Izarbe. Pablo Gómez Toribio. Santiago Yaquet Vélez. Pere Llorenç Domingo. Clàudia Lluc Palomino. Javier López Contreras González. Marina Mayufré i Díaz. Olga Almudena Martínez Espuga. Edgar Moreno Martínez. Pol Padilla Gómez. Eduardo Peña Royuela. Joana Pi Roca. Laia Pomar Pallarès. Xavier Pubill Clarós.
Maria Prat Colomer. Laia Pujol Ventosa. Daniel Quiles Pastor. Enaitz Quílez Méndez. Bernat Ramis Vic. Pau Record Bascuas. Joana Roura Benito. Lara San Martín Suárez. Mariona Sánchez Alcázar. Luis Sierra Montaner. Amàlia Simón Ribas. Duna Tomàs Omar. Aleix Torres i Camps. I finalment, com a millor expedient acadèmic de la graduació de Matemàtiques i Premi Lilabs, Fèlix Moreno Peñarrubia. Entrega el premi al senyor Fèlix Moreno. Ai, perdó, Pau Ferrer. Bé, doncs ara demanarem als titulats del Master in Advanced Mathematics and Mathematical Engineering que vagin posant per ordre alfabètic per rebre el seu diploma. Guillem Coderch Cendrós. Belén Cruces Mateo.
Joaquim Frigola Casals. Roger Gómez López. Raúl Lumbreras Navarro. Vicent Navarro Arroyo. Pablo Nicolás Martínez. Roger Pascual Mellado. Francesc Pedret Martínez. I finalment donarem el premi al millor expedient i premi de la càtedra Mir Puig, pel qual demanem al professor Juan Juarroé, que és el director de la càtedra, que pugi a atorgar el premi. I el premi recau en Paloma López Larios. Bé, i a continuació procedim amb el discurs del Félix Moreno Peñarrubia, millor expedient acadèmic de la graduació de Matemàtiques. Bona tarda a tothom. Vull començar donant les gràcies a tots els que han fet possible l'educació que hem rebut durant aquells anys. En primer lloc, agrair als professors que han sabut transmetre la seva saviesa, augmentar els nostres coneixements i fer-nos millors persones. És clar que ells han sigut el principal motor de la nostra educació i per això demano el seu reconeixement. Però no només he d'agrair als professors. Dins la universitat hi és també el personal d'administració, que fa que tot funcioni. I fora en tenim també a les famílies, que ens han estat donant suport econòmic i emocional imprescindible durant els nostres estudis. També agrairé a tots els agents socials que donen suport a la universitat, incloent-hi les empreses que estan aquí com a patrocinadors i han decidit apostar per l'educació. Hi ha moltes persones a qui agrair això que hem viscut, i molt per agrair. Hem tingut una educació en el pensament més pur, abstracte i rigorós del que és capaç la humanitat. I la FME ha estat a l'altura de l'exigència que requereix aquest rigor. Tots sabeu molt bé què és el que suposa estar sotmès a aquesta exigència. I molts estareu allitjats de no haver de fer més exàmens de 5 hores a la vostra vida. Però és aquesta exigència la que ha fet que aquesta educació que heu rebut hagi sigut veritablement excepcional.
i la que ha situat a l'EFME com a referent a nivell estatal, atraient cada any a alumnes excepcionals de tots els llocs d'Espanya. No tot el que hem viscut en aquells anys han sigut classes i exàmens, però a l'EFME especialment hem gaudit de bons moments amb els companys al pati, al bar, a les festes, a les sortides. De l'EFME no només ens emportem l'educació formal, sinó també totes les amistats que hem fet i els records d'aquests moments tan especials. Parlant dels records dels companys, no puc evitar recordar també a en Marc Arault, un company que ja no hi és, però que si les coses haguessin estat una mica diferents, potser seria ell qui estaria donant aquest discurs ara. Tots els que coneixíem sabem que era una persona excepcional. Estic segur que sempre el portarem el seu record al nostre cor i ens animarà a donar el millor de nosaltres a la nostra vida. Bé, m'agradaria concloure aquest discurs desitjant-vos a tots molta sort en aquesta nova etapa, sigui quin sigui el camí que heu decidit seguir. Espero que tingueu molts èxits i estic segur que els tindreu, perquè l'educació que hem rebut aquí és molt valuosa i amb ella no hi haurà res que ens aturi a la nostra vida. Tots els que estem aquí sempre estarem agraïts infinitament per haver pogut tenir aquesta experiència i per això reitero un cop més els agraïments a tots els que ho han fet possible. Gràcies, moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, Fèlix, per aquest discurs tan emotiu. Ara escoltarem la segona actuació del Cor Olari.
Ara és el moment de lliurar els diplomes a les persones que van llegir la seva tesi doctoral durant el curs passat. Començarem pels nous doctors en matemàtiques. Ara aniré cridant els que han pogut venir avui per tal que la vicerectora Antoni Joan els faci lliurament del seu diploma. Ramesh Shahari Nimesh. Franco Coltraro Llanello. Jordi Folani Reverter. Albert Jiménez Ramos. Enhorabona. Aquí podeu veure la resta de persones que han llegit la tesi durant el curs passat, però que malauradament avui no ens han pogut acompanyar, però la nostra enhorabona a tots ells també. I ara passem a les tesis en estadística i investigació operativa. Matia Barbero. Benvingut. Guardem el diploma i aquí teniu la resta de persones que han llegit la tesi el curs passat. Molt bé, ja anem arribant al final d'aquest acte de graduació. Abans de passar a la cloenda, vull fer encara un altre agraïment a totes les persones que han fet possible aquest acte des de l'altre costat, de la part no visible, però que són imprescindibles perquè això hagi estat possible i que tot hagi funcionat tan bé. Són la Mireia Rivera, la Neus Salleres, la Trinidad Martínez, la Marta Carreras i l'Albert Vives. Un aplaudiment per tots ells i el nostre agraïment. I ara dues informacions de servei. En primer lloc, a l'acabar l'acte farem un brindis de celebració per a les noves graduades i nous graduats aquí al vestíbul de l'edifici. Està tothom convidat. Durant el brindis hi haurà un fotocall perquè tothom pugui fer-se tantes fotos com vulgui, no patiu. Parlant de fotos, us demano a totes les persones graduades, graduats, homenatjats, homenatjades, que si us plau a l'acabar l'acte us quedeu aquí un moment per fer les fotos de grup. I ja està, ara ja dono la paraula a la vicerectora Antoni Joan. Bé, graduats, graduades, famílies, companys i companyes, representants de les empreses, avui, evidentment, és un dia de gran celebració. Començo, com deia el Jordi, agraint a totes les persones que han fet possible que puguem gaudir d'aquesta jornada tan especial i afegiria, com han dit algunes persones, tan màgica. En primer lloc, a vosaltres, titulades, titulats que sou els veritables protagonistes d'aquest dia, per haver confiat en nosaltres i haver dedicat aquests anys llargs de la vostra vida a uns estudis als quals segur que heu posat tot el màxim esforç i dedicació.
En aquest camí no heu estat sols ni soles, heu estat acompanyats del professorat, que ha posat segur tota la seva professionalitat per guiar-vos i facilitar-vos l'assoliment d'aquests objectius d'aprenentatge. En nom del rector us vull donar les gràcies a totes i a tots i també, com han dit abans, al personal d'Administració i Serveis que també us ha donat molt de suport. I com no pot ser d'altra manera, que també ho ha dit abans el degà, però ho torno a repetir, vull fer un esment al suport incondicional de les vostres famílies, que segur que avui estan aquí no en un moment d'èxit, però segur que també us han acompanyat en moments de feblesa. Avui que estem aquí els hi hem d'agrair molt sincerament. Bé, està clar que avui és un dia d'enhorabona. Heu acabat una etapa, sol una etapa, important de la vostra formació que segur que continuarà. Però amb aquesta primera etapa heu adquirit una sòlida base que segur que us permetrà afrontar amb garanties potser la continuïtat de la carrera acadèmica o potser la incorporació al món professional. Estic segura que aquí, a la Facultat de Matemàtiques i Estadística, heu rebut la millor de les formacions per encarar alguna de les moltíssimes, perquè en teniu moltíssimes, sortides professionals que les matemàtiques i l'estadística us ofereix. Heu tingut la sort de formar part d'aquesta comunitat de la FME, una escola que l'any passat ja va fer 30 anys i sapigueu que és un centre d'excel·lència, com ho demostren els nombroses distincions que han obtingut tant professorat com també alumnis. Durant aquest pas per la FME heu tingut una excel·lent, segur, formació en matemàtiques i estadística, una formació orientada al vostre èxit tant acadèmic com professional, però també afegiria suficient com per resoldre grans reptes globals que tenim ara a la vora. El vostre coneixement pot ser clau per reptes com podria ser la lluita contra el canvi climàtic o la construcció d'una societat més justa i més equitativa. Com a vicerectora de Responsabilitat Social i Igualtat, us vaig a fer algunes peticions especials. Vosaltres podeu ser els i les referents que poden acostar els nostres joves a una disciplina tan demandada a la nostra societat. I per què no? Podríeu ser, per exemple, docents d'aquests joves que necessiten un bon professorat per assolir els millors coneixements en matemàtiques i estadística. O, potser des d'on treballeu, podríeu ser referents a les nenes i a les noies de primària i de secundària per trencar aquesta bretxa de gènere que malauradament hi és encara en l'àmbit de les matemàtiques, sobretot. Bé, ja per acabar, està clar que el futur és incert, però d'una cosa estem convençudes aquí a la UPC, que formem els millors i les millors matemàtiques i estadístiques, tant en coneixements però també en valors. Tingueu present sempre la importància de les vostres accions i sigueu conscients que amb elles podeu transformar a un món millor que el que tenim ara. Només desitjar-vos moltíssima sort i dir-vos que tant la FME com la UPC és casa vostra per sempre. Gràcies. Acabarem l'acte cantant tots el nostre himne, el Gaudeamus Igitur, dirigits pel cor Olari.